I també ahir, durant l'ofici del primer diumenge després de Reis, es va comunicar a Besalú el nom del nou prior de la Festa dels Dolors, que tindrà lloc el proper 12 d'abril. Enguany, qui portarà el penó serà el bisbe de Girona, Francesc Pardo, coincidint amb el compliment de 320 anys de la fundació de la Venerable Congregació de la Mare de Déu dels Dolors de Besalú. Pardo rebrà el penó de mans de Rosa Colom, pendonista del 2018.